100% global. Per tant, qui vulgui recuperar li tornem totalment. Global vol dir que, i això és un índex intern, antigament la teníem molt més alta. Antigament l'havíem arribat a tenir al principi el 50%, després l'havíem baixat el 20% i ara la tenim al 15%. És a dir, nosaltres per la pròpia experiència creiem que tenir líquid un 15% ens permet retornar tot el que ens demanen, és a dir, totes les devolucions que ens plantegen els nostres socis, doncs tenim recursos més que suficients, històricament s'ha demostrat. Així és com funcionem. L'estalvi COP57 un estalvi, és concepte d'estalvi. Nosaltres no podem fer comptes corrents ni serveis de banca del gestió del dia a dia, és un concepte d'estalvi. Són aportacions a un any, però bueno, si algú les vol recuperar abans, un any perquè posem un termini. Si fas una aportació avui, el dia són 4, oi? El dia 4 de febrer de l'any vinent venceria. Si no ens diu el contrari, entenem que la persona, el seu titular, entenem que es renova per un any més. Que la persona vol recuperar els calés abans del primer any, doncs els hi retornem totalment, però llavors en comptes els interessos generats en els 2 últims mesos no li paguem. Posem per cas, recupera al cap de 10 mesos, recuperaria la totalitat dels calés que ha posat a COP57 i interessos per 8 mesos. Que ho recupera al cap d'un any i mig, doncs ho recupera totalment i li paguem els interessos pertinents. Que vol recuperar una part, es pot recuperar parcialment. Que vol fer una nova aportació d'aquí 3 mesos perquè ha cobrat uns calés i no se'ls ha de gastar i pot estalviar-lo, ho pot fer. Que vol fer un estalvi periòdic, això tenim molta gent que ho fa. Escolta, jo cada mes vull estalviar 30 euros. Cada mes va fent aportacions. A més, la nostra filosofia és tenir... Nosaltres no volem tenir 4 socis capitalistes que ens posin els diners a COP57, sinó que el nostre teixit és molt capilar. Ara actualment som unes 1.700 persones que estan estalviant a COP57 i en total això fan gairebé 11 milions, hi ha una part de les entitats sòcies, però això fan els 11 milions i mig, els 11 milions no arribem als 11 milions, hi ha 1.800.000 euros que tenim com a COP57. Per tant, és molt capilar, partim de petites aportacions i a partir d'aquí, doncs, així és com funcionem. Yo tengo un par de preguntitas. Bueno, a mí me han dicho que el dinero líquido, me imagino que será, está en FIARE, ¿no? Me habían dicho, el dinero líquido del COP57. Ahora lo explico, no exactamente en FIARE. Vale. Bueno, y eso también tiene un beneficio de tenerlo allí, ¿no? Me imagino. A ver, nosotros el dinero que tenemos líquido, claro, no lo tenim en una caixa forta. Si ens ven anunciades i ens ho foten, malament, no? No, clar, a més, compteu, si és un 15% sobre 11 milions, doncs són molts calés. I a més ara estem per sobre del 15%. I el 15% és el mínim. Hem estat un 20% tranquil·lament. Llavors això ho tenim nosaltres amb entitats financeres convencionals. Entitats financeres. Llavors, clar, seria un sense sentit que nosaltres promoguéssim un model de finances ètiques i que aquests calés els tinguéssim a la Caixa o al Banc Santander. Llavors hem dit, dintre de les entitats financeres disponibles, anem a escollir les que més s'apropin al nostre model de finances ètiques. Llavors, aquí n'hem tingut una part a FIARE, Banca Popular Ètica, que és la banca ètica, Banca Popular Ètica és un model de banca ètica que veiem molt interessant, és un banc, però amb un model que compartiria moltes filosofies de COP57, i FIARE és el projecte d'implantar aquest model de banca ètica aquí a l'Estat. Doncs hem tingut històricament una part dels calés aquí, i després l'altre ho tenim en caixes cooperatives. No són bancs ètics, però sí que són caixes que tenen una gestió cooperativa, per tant tenen una gestió democràtica, que són més sensibles o més propers a l'economia social i solidària, i ho tenim allà. Per tant, són models que... I sempre amb la idea de no posar tots els recursos en un sol lloc, la idea també és de distribuir-los. I ara mateix ho tenim l'antiga Caixa d'Advocats de Barcelona, es va fusionar amb una Caixa Rural d'Aragó, que ara s'ha fusionat amb una altra Caixa Rural d'Aragó, que es diu Banktierra. Actualment és una caixa cooperativa, bàsicament aragonesa, però que té implantació a Catalunya, doncs allà també tenim recursos. També tenim diners a la Caixa d'Enginyers. També és una caixa vinculada a un col·legi professional, però és una caixa cooperativa. Estem estudiant altres possibilitats, altres caixes cooperatives per poder tenir aquest 15%. Bueno, y otra pregunta es el tema de los trabajadores. Sí.
quién decide sus condiciones laborales, sus sueldos, el aumento de los sueldos, todas esas cosas? A veure, això ho decideix, com m'he dit abans, tenim funcionament cooperatiu i funcionament cooperatiu al màxim òrgan és l'assemblea. Ara, per exemple, ara estem fent les assemblees de cada secció territorial i el 18 de febrer farem l'assemblea general a Saragossa. Llavors, l'assemblea general és qui aprovarà el pla de treball i el pressupost de l'any vinent. I en el pressupost de l'any vinent hi ha les retribucions de les persones que treballem a COP57. Per tant, qui fa la proposta del pressupost és el Consell Rector, que és l'òrgan escollit per l'Assemblea per gestionar el dia de COP57, però qui fa l'aprovació és l'Assemblea. Llavors, el nostre criteri, primera, és tenim uns sous bastant ajustadets, tots els treballadors que treballem a COP57, i una mica funcionem amb el criteri que us explicava abans, que COP57 és un instrument. Per tant, sempre hem volgut tenir una estructura al màxim petita possible, tant en volum econòmic com en nombre de treballadors. Nosaltres no volem tenir molts treballadors per tenir treballadors. L'objectiu no és donar feina com a COP57, sinó l'objectiu és estar al servei dels nostres socis, per tant vehicular recursos cap als nostres socis. Per tant, hem de tenir l'estructura mínima que ens permeti que això funcioni. Això sí, però amb una filosofia. Nosaltres no tenim ni grans estructures, tenim una estructura bastant reduïda, ni tampoc tenim sous com els que pugui tenir qualsevol entitat financera. No tenim sous que cobrin molts calés, no tenim contractes blindats, no tenim primes per resultats, no funcionem així. Donem un sou, independentment de quin sigui el resultat de COP57, la gent cobra aquell sou. Aproximadamente. A ver, sueldos netos, un sou net, el que cobraria la persona físicament, doncs estaríem entre jornada de 8 hores, estaríem entre els 1.000 i poc i 2.000. Això serien els sous que estem actualment, depenent del lloc de treball que tinguem. I així és com funcionem. Jo sí que volia, com el que has dit abans... A 2.000 no arribem, nets? Arribarem a uns 1.200. Que això és el que cobra més, clar. Jo dic, per el que havies fet menció abans, que si podés explicar un poc els orígens o la història d'on surt el COP57, d'allò d'un poc també en el moment actual en què estem i tal, i com surt una experiència o un projecte d'economia social com este, no? Vale, aquí, mira, us posaré aquí surt el logo aquest del gat que a mi m'agrada molt. A veure, COP57, i d'aquí ve també el nom, és a dir, això ve dels anys 80, principis dels 90, hi havia l'editorial Bruguera, que si veu més grans potser la coneixereu una mica, la que feia el Mortadelo i Filemón. No només, aquesta és la part més anecdòtica, però bueno, junt amb Planeta era la segona, entre la primera i la segona editorial de tot l'estat. Tenia un volum molt gran, feia tot el tema del TVO, aquestes coses, no? I entra en crisi. Llavors entra en crisi, hi ha una sèrie de treballadors que intenten mantenir els llocs de treball fins al final, tot quan l'empresa arriba a la conclusió hem de tancar, doncs van intentar apropiar-se de l'editorial i reflotar-la en forma de cooperativa, això no va poder ser. Al final van quedar d'aquest nucli 57 treballadors que van aguantar fins al final i no es van acollir als pactes que els va proposar l'empresa per anar cap a l'atur i les indemnitzacions per acomiadament que els proposaven van aguantar fins al final. Com que van aguantar fins al final, en el judici pels acomiadaments que van fer els van declarar improcedents, li van haver de pagar una indemnització molt important i a més van estar aguantant, no sé si 2 o 3 anys sense aguantant fins que va produir el judici, van cobrar tots els salaris de tramitació. Això vol dir que de cop van cobrar molts calés. I a més, per una qüestió administrativa, em sembla que van acabar cobrant per duplicat. Llavors, van cobrar molts calés. Aquestes persones van dir, ostres, aquí tenim molts diners, què en fem? Doncs decidim una part que cadascú la cobri perquè estem en situacions a l'atur i la gestioni pel seu dia a dia, i l'altra part la socialitzem, la posem en comú. Eren 57 treballadors, aquí ve el nom. Llavors d'aquesta part en comú van fer 3 parts. Van dir, una part la destinarem a